El mètode de l'autocàs. Seguim explorant els patrons, el que passa que vull des de casa perquè tinc un esguins al turmell. Coses que passen. Quan passa això, jo... Molt bé. Quan passa això, jo em quedo a casa. Però no deixo de fer els vídeos. Molt bé, seguim. Vam dir que la mínima formulació d'un patró és quan s'esdevé A, jo faig B. Sí? Això és la mínima formulació. Si desgranem una mica més el patró, és quan s'esdevé A, jo, tres coses. Penso això, sento això i, per tant, faig això. Sí? Anem al primer exemple. Quan algú em crida, jo penso alguna cosa del tipus a mi així no em parla ningú. Sí? Per tant, sento ràbia i, en conseqüència, crido més. Aleshores, per transformar el patró, hem de moure alguna d'aquestes tres peces. Com que són peces que estan entrelligades, en la mesura en què en toquem una, es mouen totes les altres. Sí? El més senzill és començar o pel pensament o per l'acció. Es pot intentar transformar l'emoció directament, però és difícil. Per tant, comencem amb els dos elements perquè en la mesura en què toquem un, es mouen tots els altres. Per exemple, els pensaments. Quan algú em crida, jo penso, doncs podríem intentar explorar alguna cosa del tipus què li deu estar passant? O alguna cosa del tipus si crida, potser és que té por. O si crida, deu ser que està molt nerviosa o molt nerviosa. De manera que quan algú comença a cridar i jo, en lloc de pensar a mi així no em parla ningú, penso, ostres, què li deu estar passant? I ràpidament, des del moment que canvio el pensament, la meva emoció, en lloc de ser ràbia, es va transformar en alguna cosa més semblant a la curiositat que potser fins i tot arriba a empatia. I per tant faig una altra cosa i ja no em poso a cridar. Sí? Això és si transformo, o si canvio el pensament. Pot ser que vulgui canviar l'acció directament, perquè jo ja tinc identificat el patró i sé que quan algú crida jo penso a mi això no em parla ningú. Però sé que aleshores em poso a cridar i això em porta a llocs que no em van bé. Aleshores, una acció que podria provar és, quan passi això, el que faré és respirar. O una acció semblant és, quan passi això, faré 10, 9, 8, 7, 6, 5... I canviant aquesta acció, segurament el que faré és transformar la meva emoció, que en lloc de ser ràbia, segurament desescalaré la ràbia i aleshores el següent pas serà una altra cosa. No és senzill, per diverses raons. La primera, que no és tan fàcil saber quin és el pensament que ens salta quan s'esdevenen les coses. Sí? I després, que en el directe, doncs, passen d'altres coses que fa que no sigui tan simple. El que passa que en la mesura que d'entrada tenim visibilitat dels patrons i sabem que tenim l'opció o de canviar el pensament o de canviar l'acció, en la mesura que anem agafant pràctica, les coses canvien. I canvien per molt millor. Ja ho sabeu.